En aquest videotutorial veurem com podem reiniciar un curs de la versió 4.1 de la plataforma Moodle dels centres del Departament d'Educació. Quan volem reutilitzar un curs, ens trobem en què aquest conté els participants de l'edició anterior i les activitats que hi han anat realitzant, tant a través dels fòrums, de les tasques, etc. Per tal d'eliminar tots aquests elements i deixar el curs net per tornar-lo a utilitzar, cal reiniciar-lo. Anem a veure-ho. Primer de tot ens haurem d'adreçar a la pàgina principal del curs que volem reiniciar i un cop hi accedim ens hem d'adreçar a l'opció Més del menú superior. En el desplegable que s'obre triarem l'opció Reutilització del curs. Un cop fet això, veiem que apareix una casella amb un desplegable que ens ofereix diferents opcions. En aquest cas haurem de triar l'opció Reinicia. A partir d'ara haurem d'establir com volem que es realitzi aquest reinici. Per exemple, podem establir una data d'inici i una data de finalització del curs. Un cop fet això, haurem d'establir quins elements volem eliminar. Per exemple, podem eliminar els esdeveniments, les anotacions, els comentaris, les dades de compleció i d'altres elements que ens ofereix l'aplicació. Igualment, podem decidir quins usuaris hem d'eliminar. Per exemple, en aquest cas, indicarem que s'eliminin tots aquells participants que tenen la categoria d'alumnat i a continuació podem anar seleccionant d'altres elements. D'aquesta manera li indiquem, per exemple, que ens elimini, com hem vist, a l'alumnat, però també tots els missatges que han deixat en els fòrums i totes les tasques que han tramès a través de les diferents activitats del curs. Un cop hem seleccionat aquells elements a eliminar, ja podrem adreçar-nos a l'opció Reinicia el curs. Veurem que al cap d'una estona ens apareix un llistat d'accions realitzades. En aquest cas veiem que totes s'han realitzat de forma correcta i ja podem fer clic al botó Continua. I veurem que ens porta novament a la pàgina principal del curs i si explorem una mica el seu contingut veiem que efectivament s'han eliminat els diferents elements. I això és tot.